vam sortir de Sant Pedro de Atacama, ens vam baixar al Pacífic, que passes per Calama, que és on hi ha les mines de coure més grans de Xile, que és impressionant de veure, tot és desert, tot això és desert, i vas baixant fins a arribar al Pacífic, que vam arribar, com se deia aquell poble, Quilihuache, o no sé com se deia, no? Estic parlant de memòria? Sí. No, Quilihuache no, com se deia, mira aquí, això era aquí. Tocapilla, això vam arribar aquí, que això era el Pacífic, i a partir d'aquí vam fer tot el que és la ruta del Pacífic, que és impressionantment guapa. És un dels trossos més guapos que he fet d'aquesta etapa, que ha sigut anar pel Pacífic tot el rato, és una passada de carretera, tot de curves, sembla com si anéssiu al Cap de Creus, no sé si coneix el Cap de Creus, doncs fent 400 quilòmetres de Cap de Creus. Mira, això és 400 quilòmetres de Cap de Creus tot el rato d'aquí al Pacífic. Després vam entrar, després aquí ens van fer, aquí hi ha un detall, que a mi ens van passar a duana, que després entres en una part de Xile que és Port Franc, no? Us en recordeu? Que és Port Franc, que no es paguen impostos, no sé per què, no es paguen impostos i que tot és molt més barat, no sé per què. I a partir d'aquí ja vam entrar al Perú vam dormir a Tacna, que és la frontera del Perú, i després vam dir, bueno, doncs anem cap a Puno, anem cap a Puno i vaig agafar el mapa perquè aquí de GPS no n'hi ha gaires, i el GPS no serveix per gaire res, i hi havia dues carreteres en vermell, la més curta, que és aquesta. I vam començar a tirar i al cap de 100 quilòmetres es va acabar l'asfalt. I portàvem 50 quilòmetres allà de pista i amb mi l'Eva i la Maria els dic, reculem? Bueno, no sé què, no sé quantos, dic, reculem? No, i vam preguntar que passava algú per allà i els va dir, no, diu, d'aquí 70 quilòmetres o així, diu, ja s'acaba la pista cap aquí, cap allà. I elles diuen, no, marxem. No, continuem, i vam continuar per aquesta pista i va ser la nostra gran equivocació. Va ser això l'equivocació més grossa que vam fer, però era espectacular tot això. Vam començar a córrer, vinga, hores i hores de pista, i vam arribar al final en un poble aquí en un riu que ens va trobar un home que ens va ajudar a passar per un altre puesto perquè hi havia força aigua i vam decidir passar per un altre puesto i aquell home ens va dir, bueno, anem tirant i anirem cap a Puno. Nosaltres anem tirant i això era aquest poble d'aquest home, no sé com se deia. Aquí vam posar gasolina de 80 octans, que va ser el més útil que vam trobar. Això va ser el més barat, no sé ni per què tiraven les motos. Les motos anàvem amb gas a fondo i devríem anar a 90, com a molt. Com a molt, gas a fondo a 90. Com aquestes motos tranquil·lament fan 160, però anaves gas a fondo, anaves a 90. Després vam anar tirant, i després ja va res, quan va començar el temps, i encara estàvem en terra. Va començar a ploure, una fred que ja començava a fer, i de cop i volta va començar a nevar. I es veia fosc, no sabíem pas on érem, nosaltres anàvem en direcció cap a Puno, es va fer fosc, va començar a nevar, però com feia anys que no veia jo nevar. Nevar amb moto jo hi havia anat de dia, però de nit no hi havia anat mai jo nevant. I ha sigut una de les experiències més, sense saber on te vas encara, més dolentes de la meva vida. Perquè la veritat és que es passa malament nevant, de nit, no saps on és, portes 5 persones a darrere. Jo ja tinc prou feines i no dic allò, però pensava, tinc aquí alguna que no en sap tant com d'allò i veuràs tu aquí la que liem aquí, com se me caigui algú aquí, vinga, i cada vegada més neu. Al principi no hi havia neu a la carretera, després un dit, després 2 dits, després 3 dits, després 4 dits de neu a la carretera. Ja estava espantat, perquè després ja va arribar un punt. Però no, estàvem a les 10 de la nit que ja portàvem 3 hores de... Clar, amb tot això anàvem en primera segona, no anàvem en cap més marxa, en primera, anàvem marxant en primera, i no sabíem on anàvem, ni una llum al lloc, jo estava esperant veure una llum a algun puesto per anar-m'hi a refugiar, però ni llums ni res, no saps on estàs, i amunt, ni anar tirant. No passava ningú. I dic, aquí avui ens morirem, però avall. Mentre no caigui ningú, i va arribar un moment, no sé a quina hora vam arribar, devien ser les 11 de la nit o així, vam veure 4 llums allà i vam allà parar en un puesto ja morts de fred, però morts de fred tots, alguns més que altres, alguns molt malament. Vam trobar allà una barraca per dormir, que era una barraca amb una cor de pols o alguna cosa així, devia ser, no era gaire res més, perquè aquí vam trobar la foto, aquí un d'allò. Aquí van donar un got d'aigua bruta, calenta, tot el que es van donar per menjar.
No, això era l'endemà. No, això era el mateix dia que em van donar aquell got d'aigua bruta. Ja està. Aquell got d'aigua bruta, ja ho, i amb això ens vam anar a dormir tots vestits i festa major, ja està. I l'endemà, quan ens vam aixecar al matí encara nevava. I aquest en Jordi em diu, ens haurem de quedar aquí morint, entens o no? No, perquè clar, mireu les motos com van quedar neu, és que va una nevada per l'esquivar, Bueno, allò, va sortir el sol, tot parat, allà per on havíem passat no passava ningú, perquè estava tot parat, tot tallat. Bueno, hi havia allà uns d'aquests mineros, li pregunto, tu per anar cap a Puno? Diu, sí, diu, on teniu ja per aquí? Diu, home, jo crec que 70-80 quilòmetres més de neu i després ja s'acabarà. I què faries tu? Diu, marxar de seguida. Diu, va, agafar i vam marxar. I vam tindre la sort, vam marxar al matí a les 9 o a les 10, vam trobar 70 o 80 quilòmetres de neu i després ja se'n va anar la neu i vam arribar a Puno i ens vam anar a l'hotel a dormir tot el dia. Perquè això va ser complicat. Aquí a Puno és turístic totalment, això allà a veure una illa, com es diu aquella illa, el lago Titicaca aquell, o Titicaca, no sé com se diu. Titicaca. El Titicaca. I com es diu aquella illa, hi havia aquelles barques rares. Aquelles barques són unes barques, no és una cosa curiosa, però tu venen que sembla que sap què, i allà aquests al vespre se'n van tots cap a casa seu, i diuen que hi viuen allà, i és mentida. Els índios aquells, home, no, tot és mentida. Les ures, tot és mentida, aquí també. Preus, només te volen cura. Vam anar allà, va estar molt bé, vam anar amb aquesta barca, va estar molt bé, molt divertit, ploguent, com sempre ens aplovia, no teníem gens de sort. El viatge no hem tingut gaire sort amb el temps, ni molt menys. No sé què ens passa amb en Jordi i a mi, que quan viatgem sempre tenim pluja. Nosaltres hem anat al Camp Nord, hem estat 15 dies al Camp Nord, ens n'ha plogut 13 dies. Ens vam anar a la Patagònia, l'Eva i ells van tindre un viatge de nassos, a nosaltres es va caure neu, aigua i de tot. No tenim sort quan viatgem, però bueno, què hi farem? Algun dia ens canviarà la sort. I aquí, això és els barcos aquests. Això no, el barco aquell raro de palla, com si diu el barco de palla. Això, els unos aquests, no sé què. Aquí diu qui viu amb la gent, però no m'ho crec. No, perquè això no, aquí t'ho venen qui viuen, que això és mentida. Això d'aquests venen aquí al negoci, te venen tot i després al vespre no marxava a casa seva. Bueno, per anar continuant, van anar cap a Cuzco. Com tenim? 5 minuts. A Cuzco, aquí al Cuzco, vam entrar a l'hotel amb la moto, que està molt bé. Aquí vam entrar dintre l'hotel perquè ens van dir que ja podíem entrar, però estava bé, és una cosa que bé, turístic, total. Tot el que és turista ho ve, hi ha molta diferència, amb els preus, en tot, però bé. Aquí vam anar al Machu Picchu, que va estar correcte, que és una cosa que es pot anar a veure. El tren aquí, això hi ha l'oxigen per tot arreu, però el Machu Picchu no és alt, és a 2000 i pico, el Machu Picchu no és alt. El Machu Picchu no té cap problema. Com ho diu? El Picchu. Després vam anar de Cuzco, vam tornar a baixar cap a l'Atlàntic, vam anar cap a Nazca. Aquí això són les vicunyes que tenen el cap llarg, les vicunyes tenen el cap. Aquí les línies de Nazca, aquestes famoses, molt bé, i aquí vam anar a dormir aquí a Sant Bartolomé, o no sé on era això. Aquí, mira, això va ser el que ens va portar tots els problemes, un catxarro d'aquests. Els catxarros aquests, això, a Perú estan infectats, que n'hi ha a mils, i això va ser un que van tindre el gran problema. És una mototaxi. Mototaxis n'hi ha a mils, i no respecten a ningú i res de res. Això la Panamericana, que és el que anàvem fent, això és tot per la costa del Pacífic, i aquí va ser Port de la Bota. No és igual. I aquí a Tumbes, després vam anar a Piura, després vam anar cap a Tumbes, aquí vam tindre un petit fregat, vam tindre un petit accident, i aquí, però bé, això són coses de la vida. I després ja del Perú, vam entrar a l'Equador tot està ple de plàtanos, vas per la carretera i només els plàtanos, o no és veritat? Tots són plàtanos, a l'Equador tots són plàtanos, i vinga plàtanos i plàtanos i plàtanos. Aquests van un grup d'argentins que vam trobar que venien, feien el mateix que nosaltres al revés. Aquí era això, a la frontera, m'imagino, si no, això és una frontera, això ja és a Colòmbia, això és a Colòmbia, això és aquí, això és la Panamericana a Colòmbia. Aquí vam estar un port de muntanya que es diu, hi ha diversos, però la línia que estava tot embossat de camions, que eren 60 o 70 quilòmetres, tot parat. Aquesta gent s'hi devien estar aquí 2 dies segur parats aquí de la muntanya. Aquí la gent hi venen els pagesos de per aquí dalt, ja van amb les cafeteres i amb els bocadills, i amb el menjar, i tothom ja menja aquí a la carretera i dorm aquí a la carretera, tot embossat
és algo increïble. Nosaltres amb les motos vam tindre sort